I si el port que volem pel futur és més que un port? Amb el nou Pla Estratègic del Port de Barcelona hem dissenyat el port que volem a curt i a llarg termini. Un espai multidisciplinari i diversificat, enfocat al benestar de les persones, segur i capaç d'incrementar la competitivitat dels seus clients. Un hub on conflueixen tots els mitjans de transport de Catalunya, Espanya i el món. Volem un port que segueixi generant prosperitat i ocupació de qualitat. Un port construït sobre els pilars de la sostenibilitat econòmica, mediambiental i social. Un port líder en innovació i tecnologia per seguir sent un hub de serveis logístics referent a la Mediterrània i Europa. Un espai multidisciplinari connectat amb el món que afavoreixi el creixement de les empreses que ens envolten. Perquè si les empreses del nostre entorn són competitives als mercats globals, tots millorem amb elles. Un port que mantingui i potenciï totes les iniciatives que ja ens porten cap a un model 100% ecològic. Connectat a una xarxa elèctrica pròpia i impulsat per combustibles més nets. Per això hem fixat objectius estratègics que segueixin fent del nostre port un referent mediambiental. El port que volem segueix al servei de les persones, tenint cura de la nostra gent i de la nostra ciutat. Aquest és el meu port, a l'avantguarda tecnològica, amb oportunitats de formació i una oferta cultural i d'ocupació oberta a tothom. Aquest és el port que volem pel futur i tenim el pla per fer-lo realitat. Un pla que ens guia cap al port del futur. Perquè un port preparat pel demà És un futur millor per tots.